La societat Martí i Vella es mostra compromesa a negociar una solució que faci compatible la protecció del paratge de Punta Nati amb la implantació del parc solar que ha de generar el 20% de l'energia de Menorca. L'entitat a qui l'informe jurídic del Consell dona potestat per decidir la zona que cal protegir i deixar lliure de plaques pretén trobar una solució que permeti harmonitzar el paisatge cultural de Punta Nati amb energies renovables. Tot i que aquesta nova situació és favorable per a Martí i Vella, consideren que no s'hauria d'haver permès ni el parc ni cap altra instal·lació industrial en terreny protegit. El Consell, que intenta mediar entre les dues parts, també confia en una resolució favorable al conflicte. En aquest moment on som avui, si hi ha un acord, jo ja puc avançar que l'acord passarà perquè hi hagi una reducció del nombre de plaques i, per tant, l'empresa ha de veure si en les plaques que li quedin, diguem, en la superfície que emeti, té la capacitat de generar la mateixa potència o si accepta una reducció d'una certa potència per poder tirar endavant el parc en l'acord en el que pugui arribar a la Martí Vella.